Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise. La seva missió permanent és explorar mons nous i desconeguts. Star Trek, la nova generació. Atenció, Trekkies, la nau Enterprise torna a l'òrbita del Canal 33. Explorant nous planetes, cercant noves formes de vida i de civilització, a l'última frontera de l'espai. Confio que això funcioni. Jo també hi confio. Star Trek, la nova generació, de dilluns a dijous al Canal 33. Aquest divendres, l'informatiu cinema arriba al programa 800. I ho celebra amb un programa especial que recull el bo i millor de la collita cinematogràfica al llarg dels seus 16 anys d'història. Informatiu Cinema, divendres a la nit, al Canal 33. Qui són els extraterrestres? Ells? O nosaltres? Aquest cop la lluita serà més igualada! És ciència-ficció? O és la vida real? Però si estic embarassada, no puc tornar al meu planeta! Quan els problemes galàctics afecten la teva vida quotidiana, Ajudaré a desparar taula i a rentar plats. és que l'amo ha arribat a la Terra. Vens, enamoradet meu? Aquest estiu torna al biquini. L'amo, cada dia a 3xl.net. Ah, sí, és genial! Vaig arribar un dia a la Terra, sóc la petita extraterrestre. Vaig descobrir que al fons del cor l'estrella de l'amor brillava com un sol. I jo em dic l'amo, l'amo, vinc de molt lluny, vinc de l'espai. I jo em dic l'amo, l'amo, on la llum no acaba mai. I jo em dic l'amo, l'amo, a la Terra vaig arribar. I jo em dic l'amo, l'amo, l'amor aquí jo vull trobar.